Hola, soc Carles Porta i, si em dispensen, em disposo a pelar el raïm. Fet. Els convido a seguir amb mi aquest Crims Especial Cap d'Any, la mort del 2021. Crims. Porto des de Nadal amb mal de panxa i els principals sospitosos són dos coneguts malfactors, Vino i Panettone. Però anem amb el que, sens dubte, ha estat un dels crims més indignes d'aquestes festes. Qui va tenir la sang freda de regalar-me aquests mitjons per l'amic invisible? Avui intentarem posar llum a la foscor. Barcelona, 21 de desembre. Els treballadors de Catalunya Ràdio fan el sopar de Nadal. Entre ells hi ha un periodista que acaba de guanyar un Ondas i que decideix ser una persona agraïda i compra un iPad per regalar a l'amic invisible. Però a ell li regalen uns mitjons de merda. Coneguin la versió de la Paquita, treballadora de Catalunya Ràdio. Sí, vaig ser jo. Vam dir màxim 5 euros per regal. Ara puc marxar ja a menjar el raïm amb la meva família? Doncs res, mentre intento recuperar el meu iPad, recordeu els millors moments del Polònia d'aquest any, que està exhalant el seu últim alè de vida. Ai, perdó. Vinc de trinxar la carn pels canelons de demà. Falten pocs minuts per acabar l'any, temps suficient perquè algú sigui assassinat. Segur que ara estan feliçment reunits amb la família. Doncs pensin que en el 90% dels crims l'autor és un familiar proper. Què? Ja li han tret el ganivet del torró al cunyat raret? Anem al segon crim d'aquestes festes. Posin atenció a aquest àudio esfereïdor d'un sopar de Cap d'Any de fa tot just 20 minuts. Va, tieta Maria, un brindis! Xin-xin! Ai, fills meus, jo l'any que ve ja no hi seré. Jo l'any que ve ja no hi seré. Per què diu això la tieta Maria? Qui la vol matar? Algú que vol la seva herència? De seguida ho sabrem, però hi ha un segon àudio encara més esfereïdor. Però què diu, tieta? Si vostè ens enterrarà tots! Per què el nebot de la Maria pensa que la tieta els enterrarà tots? Doncs així podria estar-m'hi tot el dia. De seguida veurem què passa amb la tieta Maria i els asseguro que no és el que sembla, però serà després. No marxin. 2000 anys més tard... Recorden el cas de la tieta Maria, la dona que va dir que l'any que ve no hi seria? Doncs efectivament, no hi serà. L'any que ve passarà el Cap d'Any amb Ben Wilson, un cubà que ha conegut a Tinder i l'ha convidat a Punta Cana. Segurament l'obrirà en canal, però no serà amb un ganivet. Continuem amb més crims que fan glaçar la sang de tal manera que les morenes semblen conguitos. Atenció al testimoni d'aquest personatge anònim víctima d'una tortura terrible. Cada any igual. Apareixen uns nens i nenes amb un pal i m'atonyinen. És com un 1 d'octubre infinit. Qui pot haver sigut? L'assassí de l'Eixample? El psicòpata de Nou Barris? L'estrangulador de Manso amb Viladomat? Mentre provo d'esbrinar-ho, els deixo amb un altre recull dels millors moments del Polònia d'aquest any. Catalunya, any 2015. Esquerra i Convergents aconsegueixen anar una, formen Junts pel Sí i fins i tot organitzen amb èxit l'1 d'octubre. Però 6 anys més tard, aquesta unitat fa més ferum de mort que les aixelles de Tutankamon. Què ha passat? Qui s'ha carregat la unitat? Els principals sospitosos són dos, en Pere i en Jordi, i cadascú acusa l'altre. Coneguem primer la versió d'en Jordi. Tot és culpa d'en Pere. Ell va matar la unitat. Mai ens ha sigut fidel, tothom ho sap. Ell assegurava que no va haver-hi res, que només jugava a ampliar la base, però les notes de veu de Pere Aragonès amb Pedro Sánchez indiquen el contrari. Venga, coge el teléfono, tonto el bote, que te estoy llamando para aprobar los presupuestos. Aragonès assegura que, tot i aprovar els pressupostos a canvi de res, Sánchez mai li va dir tonto el bote, però un altre testimoni confirma aquesta multirelació. Un dia, quan estàvem negociant el pacte de govern amb en Pere, va venir en Salvador Illa i li va llançar un anell. Té.
per si t'ho repenses. Després d'allò, els testimonis asseguren que Pere va tot el dia amb l'anell de Salvador a una mà i el de Puigneró a l'altra. És normal, llavors encara tenia dubtes. Fins aquí l'especial Crims 2021. No es perdin el programa de la setmana vinent, on explicarem el crim del preu dels llagostins per festes. Ara, a continuació, emetem el programa especial de TV3 on l'Helena Gadel i el Llucià Ferrer presenten les 12 campanades. Sobretot, no les confonguin amb les 12 punyalades, el cas de l'assassí de Cap d'Any que va haver de menjar el raïm amb la seva família política. Encara no, que això són els quarts. Bona sortida d'any i feliç 2022. I recordeu, si heu d'assassinar algú, feu-ho de dia, que amb els preus de l'electricitat, posar llum a la foscor surt per un ull de la cara. Això sí que són les punyalades.